La seguretat del pacient és una prioritat de l'Organització Mundial de la Salut. Per això, cada 17 de setembre se celebra el Dia Mundial, enguany dedicat a la seguretat de la mare i el nadó. Des de l'Hospital de Calella treballem per oferir la màxima seguretat i confiança tant a la mare com al seu nadó en el moment del part i del postpart. Com vetllem per la seguretat des de la sala de parts? Quan la mare ingressa a la unitat de sala de parts, preparem el kit mare-nadó, que inclou els diferents elements identificatius. Una vegada el nadó ja ha nascut, se l'identifica amb un braçalet que porta el mateix codi que el de la mare i es col·loca la pinça umbilical al nadó també amb el mateix codi. El registre del partograma també inclou una etiqueta identificativa codificada i també inclou una altra etiqueta identificativa que es posarà en el bressol del bebè. Finalment, durant les proves que es fan al nadó a la sala de parts, aquest no se separa de la mare en cap moment. La planta d'hospitalització materno-infantil i el niu, que és allà on fem les exploracions i les cures als neonats, també vetllem per la seguretat de la mare i el nadó. I com ho fem aquí? Doncs col·loquem una etiqueta identificativa codificada en el bressol del nadó. Aquesta etiqueta conté el nom del nadó, el número d'habitació i la data de naixement. Cada vegada que portem el nadó al niu per fer-li alguna exploració o alguna prova, quan l'agafem de l'habitació comprovem el braçalet identificatiu del nadó que correspongui amb la tarja identificativa del bressol. Fem les exploracions que calguin en el niu i quan el retornem a l'habitació hem de comprovar que el braçalet identificatiu de la mare correspongui amb el mateix codi amb el braçalet identificatiu del nadó i amb la tarja del bressol del nadó. I així tots han de coincidir. A l'Hospital de Calella vetllem per una atenció materna i neonatal segura.